La principal cosa que ens ofereix la programació i la robòtica és poder treballar el pensament computacional. I ara aquí ve el moment. Què és el pensament computacional? Jo us ho resumeixo amb... són 6 paraules. Mira, són aquestes. Ara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seqüència, iteracions, paral·lelisme, condicionals, dades, operadors i esdeveniments. Entès, no? Bueno, mira, per si ja us ho explico, algú ha dit per aquí que jo faig videotutorials, no? Bé, normalment els videotutorials els faig, explico la història molt ràpid. Els videotutorials els faig els dimarts a la tarda. Per què? Perquè els dimarts a la tarda no tinc classe. Arribo a casa a les 2, dino i faig els videotutorials. I aleshores, quan acabo de fer el videotutorial, la meva dona em porta les meves 2 filles, vale? I la meva dona se'n va fer teatre. I jo em quedo amb les nenes i tal, i encara estic enfrescat amb el videotutorial, el Twitter, no sé què, no sé quant, i dic, ostres, el sopar. I què faig per sopar els dimarts? Hi ha gent que ho sap. Puré de patata. Puré de patata. I per fer el puré de patata, clar, penseu, tinc gravats, ja em sé que són una 60ena de videotutorials, són 60 cops, fent 60 dimarts, fent el puré de patata. I sóc un expert en el puré de patata. Mireu, si voleu fer un bon puré de patata, el que heu de fer primer... Bueno, perdó, puré de patata de sobre, eh? No faig les patates i de xafo, eh? Això, no. La puré de patata te quiere ayudar, no? Pues m'ajuda. Jo us recomano que el que heu de fer primer és obrir el sobre, escalfar l'aigua, buidar el sobre dins l'aigua, remenar la barreja i servir el plat. Aquests serien els passos per fer un bon puré de patata. I el que tenim aquí és una seqüència. Una seqüència, un conjunt d'instruccions que s'executen una a sota de l'altra. Però clar, remeneu la barreja. Quantes vegades? Ah, doncs mireu, la meva mare em deia que ho havia fet 20 vegades. Per què? Perquè ho deia ma mare i jo ho faig 20 vegades. Remeno la barreja 20 vegades i agafo una d'aquestes instruccions i el que faig és repetir-la, faig una iteració, un bucle. Aquest punt és polèmic, hi ha gent que diu que no soc capaç de fer-ho. Obrir el sobre i escalfar l'aigua. Aquestes dues instruccions, en el fons, les podria fer en paral·lel. Obrir el sobre mentre l'aigua es va escalfant. Repeteixo que hi ha gent que em diu que no soc capaç de fer dues coses alhora, però en aquest cas sí, la pràctica m'ha portat a poder fer dues instruccions en paral·lel. Buidar el sobre dins l'aigua. Ojo, bon puré de patata. Si l'aigua bull, llavors buideu el sobre dins l'aigua. Si no bull, espereu. És a dir, aquí estem parlant d'una condició. Aquí hi ha gent que diu, posen el paper antes de hervir. Bueno, quasi. Si està a punt de bullir. Tenim una condició. I servir el plat. Ojo, això també és important. Si heu fet mai puré de patata màgic, mai, puré de patata de... que a la sobre posa un sobre per a 4 persones. Però clar, la meva dona no hi és, jo, Júlia i Violeta, som 3. Amb la qual cosa us recomano que primer, per fer el puré de patata, compteu els comensals. Primer. Vale? Compteu els comensals i serviu tants plats com comensals hi hagi. I aquí introduïm una dada, una variable, generalment... Aquesta variable és poc variable a casa meva, perquè sempre som 3, perquè la meva dona quan torna no vol puré de patata, perquè si el deixes molt de temps queda com dur i no té gràcia. Amb la qual cosa has de comptar el nombre de comensals. I buidar el sobre. Recordeu, un sobre era per 4, no? Doncs aquí necessitem un operador. Un operador matemàtic que seria fer una multiplicació, és a dir, 2 cullerades per cada comensal. I amb aquesta estructura ja hauríem acabat. No perquè m'he oblidat una cosa. No, a casa cuinem sense sal. I hi ha gent que diu, hi posa una mica de llet. No, tampoc, no, som així. No, el que m'he oblidat és d'apagar el foc en aquest procés. I tinc un esdeveniment que el tenia aquí, que quan l'aigua bulli, trobeu el foc. Val? I amb vosaltres us deixo, doncs, com fer un puré de patata amb Scratch 2.0. I aquí ho teniu. Quan la bandera verda es premi, preguntem a l'usuari quants comensals sou i espereu. Agafem una variable que li diem número de comensals i li assignem el valor de la resposta. Vale. Envio a tots un missatge, un esdeveniment que diu preparació. I fixeu-vos allà dalt. Quan rebi preparació, en paral·lel, 2 processos que s'executen alhora, obro el sobre i escalfo l'aigua. Sí? Això és que ho fa més ràpid que jo, també us ho dic. Llavors esperem fins que la temperatura de l'aigua, que és una variable que va canviant amb el temps, arribi igual a 100. Que no llegui a hervir, bueno, és més gran que 80, això ho canvieu vosaltres. I enviem a tots un missatge que apagui el foc. Un cop l'he apagat, repeteixo 20 vegades, remenar
La barreja. I per què 20 vegades? Perquè m'ho va dir ma mare. Vosaltres feu com vulgueu. I després torno a repetir. Número de comensals vegades. Recordeu aquesta variable de quants comensals hi havia? Servir un plat i finalment aturo el programa. Fi. I això és el pensament computacional. És a dir, ui, se m'ha baixat la cadira de cop. Ai, quina emoció. Ai, ai. Bé, de l'emoció d'acabar. Bé, doncs això és el pensament computacional. Intentar tenir un pensament que s'assembli al pensament que utilitzen les màquines. I no vol dir que ens convertim en màquines, no? Sinó que utilitzem aquest procés lògic, seqüencial, per atacar qualsevol tipus de problema.